I avui de matí ha estat inaugurat a Palma el Centre d'Inserció Social de la Fundació Rafael Nadal. Combina esport i educació. En aquestes instal·lacions al barri de la Soledat, a Palma, 140 nins i nines practiquen esport cada dia i fan activitats educatives. Són menors del barri procedents de famílies amb pocs recursos i en risc d'exclusió social que han estat derivats des dels seus col·legis o els serveis socials municipals. L'objectiu de la Fundació Rafa Nadal és reinsertar-los a través dels valors de l'esport. Y realmente en este centro lo que buscamos y lo que intentamos conseguir es dar oportunidades a jóvenes, dar oportunidades a niños que tienen riesgo de exclusión social. ¿Y cómo les damos las oportunidades? Pues a través de la educación y del deporte. L'Ajuntament va cedir els terrenys que ara acullen aules d'estudi, sales de lectura i jocs, menjador i pista poliesportiva. La mare de Nadal, Anna Maria Perera, presideix la Fundació i la seva parella, Xisca Perelló, és la directora d'Integració Social. El centre, inaugurat oficialment avui, ja està en funcionament des de fa 2 mesos i la intenció és obrir-ne de semblants en altres ciutats espanyoles. Cambiamos un poquito el rumbo hace unos cuantos años y decidimos centrarnos en España, que era totalmente necesario, y más con la época de crisis económica que hemos vivido. Y el primer centro personal, en este caso a mí personalmente, me hacía muchísima ilusión que fuera aquí en Mallorca, que igual que en casi todos los lugares hay necesidades. És el primer projecte propi de la Fundació que en els darrers anys ha col·laborat amb altres entitats com la Fundació Vicente Ferrer a l'Índia.